La iniciativa del Centre d'Estudis Josep Ester Borràs de canviar el nom d'alguns dels carrers de Berga per altres més adients al seu parer porta cua. L'alcalde de Borredà, el socialista Joan Roma, ha enviat una carta a l'alcaldessa de Berga, Montserrat Venturós, on li demana que es mantingui el nom del carrer General Josep Manso Solà, fill il·lustre de Borredà i figura destacada de la lluita contra el francès. Roma deixa clar que del personatge en destaca la faceta militar, com el seu respecte per l'enemic i el bon tracte que sempre donar als vençuts, fins al punt de ser-li reconegut per part del govern francès. Per aquest motiu, considera molt adient que Berga, la nostra capital, li dediqués un dels seus carrers i insta a mantenir-lo. Algunes veus responsables de diferents associacions de veïns han dit a la televisió del Berguedà que aquesta proposta de canvi de nomenclatura no té cap ni peus. No disposa de l'acceptació de la gent, no s'ha fet cap debat i suposaria una despesa que la ciutat no pot assumir, ja que consideren que Berga té altres qüestions més grosses per resoldre.